L'Ajuntament t'informa. Veu de l'Ajuntament, que em sents? Sí, digues. Ah, és que he pensat que els quioscos d'informació que teniu per tota la ciutat podríeu posar-hi l'agenda de coses que es fan a... Pots consultar la informació de totes les activitats de la ciutat i com anar-hi fàcilment en transport públic gràcies al servei Com s'hi va. I també podria consultar-hi coses com ara les biblioteques... Els quioscos hi tens disponible tot el catàleg de les biblioteques entre molts altres serveis municipals. Ahà, i ja de passada també podríeu posar-hi algun joc, com ara el Tetris, no? Ajuntament de Barcelona.